Esta que veuen era una de les imatges més buscades del dia. La trobada fa apenas 2 hores entre la reina d'Anglaterra i el matrimoni Sarkozy-Bruni. El president de França comença una visita oficial al Regne Unit que, a pesar del seu caràcter polític, té també una vessant de color rosa. La reacció de la protocolària monarquia britànica davant una primera dama exmodel i excantant dona per a molt. De moment, durant la benvinguda este migdia, com han vist el rostre d'Isabel II, no deixava entreveure massa simpatia. Comença així la revista amb una proposta per a tota la família. Laura Grande, bon dia. Bon dia, Vicent. Efectivament, espectacle en estat pur. Això és Disney on Ice, 100 anys de màgia. Un muntatge espectacular sobre gel amb un segell inconfusible de la factoria d'animació. Estarà al Velòdrom Lluís Puig de València del 4 al 6 d'abril. 65 personatges principals, centenars de ballarins i patinadors, alguns amb experiència olímpica, 120 milions d'espectadors a tot el món des de la seva estrena mundial el 1999. Són algunes de les xifres que envolten Disney on Ice, 100 anys de màgia, el muntatge que arriba al Velòdrom Lluís Puig de València del 4 al 6 d'abril. L'espectacle es dirigeix principalment al públic infantil. Sobre la pista, els patinadors recreen escenes de les pel·lícules emblemàtiques de la factoria. No falten els personatges clàssics de les produccions Disney, però tampoc els èxits més recents com Toys o Los Increïbles. Quan era un xiquet, disfrutava amb les pel·lícules que veia a la pantalla. Amb aquest espectacle, els xiquets reviuran les mateixes sensacions que provoquen les pel·lícules, però a més, en directe. 2 hores d'espectacle on, a banda de les piruetes dels patinadors, no falten efectes especials i posades en escena al més pur estil Disney. Una fantasia pensada sobretot per als més menuts. I de segur que els xiquets són també els principals seguidors d'este lloro japonès. Es diu Ten i en només segons és capaç de desfer este puzzle metàl·lic davant de la mirada d'un frustrat contrincant. És una de les principals atraccions d'un jardí botànic de Tòquio. Este lloro acumula experiència perquè cada dia s'ha d'enfrontar a dotzenes de visitants que es pensen més ràpids que ell. Sens dubte, s'equivoquen. Sempre hi ha motiu per obrir una botella de xampany. Les últimes xifres sobre el seu consum a Espanya s'han disparat. El boom gastronòmic, la presència de botigues de productes selectes i, sobretot, el plaer de beure'l i exhibir-lo són algunes de les causes que han fet pujar el mercat del xampany. En els últims anys ha crescut el consum de xampany. Si fem cas de les estadístiques, en el 2007 es van beure a Espanya més de 3 milions de botelles, un fet que no sorprèn en este restaurant francès de València. Estan acostumats que la seva clientela aposta per un dels productes més valorats a la taula. Bueno, champagne fino por les femmes, por les modères. Bueno, très fino. Quin pot ser el millor menú per a disfrutar del xampany? En principi qualsevol, però sí aposten per un foie casolà amb figues seques i sal de vainilla. També per uns caragols amb pasta de mantega i ametla. Plats suaus, però el xampany permet també buscar altres límits. Avec un plateau de embutidos de Francia o de España, con jamón ibérico, el champán es bien, para mí. Me gusta mucho un plato de jamón ibérico con un vaso de champán. Les connotacions de festa, plaer i glamour van lligades sempre a este vi escumós, un cert esnobisme que no és incompatible amb el fet de disfrutar d'una bona celebració. La cuinera mostra orgullosa esta botella de 10 litres que va obrir fa 27 anys quan va néixer el seu fill. A partir d'uns 25 euros s'obre un món dels xampanys per a tots els que vulguin disfrutar-lo. Des d'avui podem conèixer el rostre més familiar, humà i d'amic del nostre pintor més universal. Epistolarios de Joaquín Sorolla recull en 2 volums la correspondència que el mestre valencià va enviar al seu amic Pedro Gil Morera i a la seva dona Clotilde García del Castillo. Més de 1.000 cartes convertides en llibre que este migdia han presentat el secretari autonòmic de Cultura, Rafael Miró, acompanyat per descendents del pintor i el crític Felip Garín.
Si senten parlar de Carlos Mejía Godoy i los de Palacagüina, potser no us diga res, però la cosa de segur canvia si escolten això. Son tus perjúmenes, mujer, lo que me solidean. Són tus perfúmenes, mujeres, un dels temes inclosos en el recopilatori Aromes de Libertad, amb què la banda de Nicaragua celebra els 30 anys en el món de la música. Tornen esta volta acompanyats d'amics com ara José Luis Perales, Paloma San Basilio i Elsa Baeza, entre altres. Una tal María, ella va a planchar muy humildemente la ropa que goza la mujer hermosa. Tanquem avui la revista amb més música, en este cas la d'una llegenda del rock. Johnny B. Good sonarà esta nit al Palau de Congressos de Castelló. Als seus 82 anys, Chuck Berry, conegut com l'etern adolescent, farà vibrar el públic amb els seus himnes americans. Barreja de pop, rock, country i blues, un estil musical que el caracteritza en els més de 50 anys que fa que actua als escenaris.